I finalment, l'estudi d'impactes econòmics. L'ha realitzat Eunomia, és una consultora d'àmbit europeu, britànica, ha treballat amb diversos òrgans del govern britànic, administracions internacionals, com diria aquell, solvència contrastada, i els objectius de l'estudi és analitzar els impactes econòmics en els quatre actors bàsics del sistema de dipòsit, els productors, els detallistes, les administracions locals, per tant, de retruc als ciutadans, i els consumidors. Les hipòtesis considerades, aquest estudi, perdoneu, encara no és públic, l'estem traduint de l'anglès, esperem que en cosa d'un mes, una cosa així, fem la presentació oficial, però avui és la primícia de presentació d'alguns dels números més interessants d'aquest estudi. En qualsevol cas, és un estudi que consta d'una part principal de 80 pàgines i un annex tècnic de 80 pàgines més que també estaran a lliure disposició quan en fem la presentació pública. Hipòtesis considerades, 20 cèntims de dipòsit. Hem estudiat diferents escenaris, 15, 20, 25. La consultoria ens va recomanar que el cas central fos 20 cèntims, els hi hem fet cas. 89% de retorn, nosaltres parlàvem del 90, però bueno. Punts de retorn 182.000, 24.000 màquines, 80% dels envasos es retornen a través de màquines, el 20% a través de recollida manual. I a més s'estableix una compensació per envàs recollit de 4 cèntims en els comerços per tal de compensar diferents costos que veurem després. Resultats. A nosaltres ens surt 1,45 cèntims el cost de cada envàs recollit selectivament. I això és el que cal posar, cal comparar amb els 1,91 cèntims que costa cada envàs recollit selectivament a través dels sistemes integrats de gestió. Per tant, la conclusió és que el sistema de dipòsit i retorn és un 24% més barat per envàs recollit selectivament que no pas el sistema... Perdó, el sistema de dipòsit és un 24% més barat que no pas el sistema integrat de gestió. Els impactes en els quatre actors que comentava, doncs, els envasadors veurien augmentat el que ara es paga de punt verd, que seria aquests 0,67 cèntims, passarien a ser 1,3 cèntims per envàs, que això evidentment es repercutiria com s'està repercutint ara en el consumidor. Els comerços rebrien un total de pràcticament 650 milions anuals per fer front a les despeses que després veurem. Això significa entre 400 o 60.000 euros per establiment, més o menys. Els ens locals, i això és interessant, estalviarien costos i els consumidors doncs, assumirien aquest augment del cost de la quota d'adhesió que els envasadors els repercutirien, però veurien com la recollida selectiva passa del 35% al 89%. Els envasadors, ja us deia, això suposa uns estalvis de 123 milions d'euros anuals i unes despeses de 234, al final un cost net de 111 milions anuals. Els comerciants, si de cas això ho passaré ràpid perquè si no ho podeu llegir després. Sí que m'estendré una mica amb el tema dels ens locals. La conclusió és que el sistema de dipòsit, des del punt de vista econòmic, representa un estalvi de costos pel municipi. Els costos de la recollida i el tractament dels envasos que no van a parar al contenidor de recollida selectiva sinó que van a parar als contenidors de resta són uns costos doncs, que ara no estan assumint els sistemes integrats de gestió i en canvi així es passaria a assumir des del sistema de dipòsit, per tant des de l'envasador. La neteja viària es reduiria i la recollida en papereres també, es buidarien papereres. Netegen deixalleries, platges, tot i que no les hem inclòs en l'estudi, doncs evidentment són costos que s'estalviarien. I això suposa uns estalvis d'entre 57 i 93 milions anuals, 57 en el cas de costos, suposant uns costos baixos de 30 euros per tona enviada a tractament finalista, 93 en el cas de costos d'uns 80 euros a tractament finalista. Impacte sobre els consumidors.
Aquí és interessant. Aquests costos que comentava abans d'estalvis dels ens locals suposen 1,42 euros per persona i any que s'estalvia dels ens locals i, per tant, com a contribuents, com a ciutadans, ens estalviaríem cadascun de nosaltres. I els costos els assumirien pràcticament íntegrament els consumidors. O sigui, és lògic que si jo opto per no consumir aigua envasada, no hagi de pagar els costos de la gestió dels envasos d'aigua envasada. I en canvi, que qui està consumint aigua envasada hagi de fer front al màxim o íntegrament als costos que suposa la gestió d'aquests envasos. Per tant, aquí és interessant fer aquesta distinció. Com a contribuent m'estalviaria 1,42 anys i el consumidor passaria a assumir la major part dels costos. El que he comentat abans. I després també hi hauria el principi de qui contamina paga seria efectiu. Els consumidors que no participessin retornant els envasos haurien d'assumir un cost extra, que són aquests 385 euros, milions d'euros anuals, en el concepte d'envàs de dipòsit no recuperat. Per tant, qui contamina, qui no retorna l'envàs, paga. I això entenem que és just. Per tant, la conclusió del nostre enfocament sobre els sistemes de dipòsit i retorn i havent fet aquests quatre estudis que us hem comentat és que dona resposta a la pregunta que plantejàvem al principi. Com hauria de ser un sistema de gestió de residus d'envasos? Els sistemes de dipòsit i retorn apliquen, van cap a la prevenció màxima de residus i d'impacte ambiental, tenen els màxims nivells de recuperació i el que és importantíssim, això ho fan amb el menor cost possible per envàs recuperat. 24% menys de cost per envàs recollit selectivament que no pas els sistemes integrats de gestió. Apliquen íntegrament la responsabilitat del productor perquè tot es paga, tots els costos queden dintre del sistema, no repercuteixen en els ens locals. I és la manera que tenim fins ara més que funciona millor d'aplicar la participació ciutadana a través d'un incentiu econòmic. Qui estigui disposat a perdre el dipòsit que ha deixat en adquirir un producte envasat, allà ell. Però la major part de la població no està disposada a perdre aquest import i per tant participa en el sistema. I ja per acabar, o potser això ho comentaràs tu? Sí? És interessant, això és de poc abans de Nadal. És una pregunta que va fer el grup Verd, els ecologistes alemanys van preguntar al govern d'Angela Merkel com valoraven el sistema de dipòsit i retorn a Alemanya. Estan preparant una avaluació integral, un estudi que es presentarà en breu, va ser una de les respostes, però la introducció del dipòsit ha suposat un gran avenç pel que fa a la reducció de les escombraries i l'eficiència dels recursos. O sigui, els democristians alemanys responen als verds alemanys que el sistema de dipòsit funciona, que facilita la reducció de residus i augmenta l'eficiència dels recursos. El PET del sistema de dipòsit té preus de mercat favorables i és molt sol·licitat com a matèria primera per produir PET reciclat. Pel que fa a la defensa, a l'estabilització dels envasos reutilitzables que, com sabreu, a Alemanya tenen una presència en el mercat molt més elevada que la que tenen aquí, que pràcticament no existeixen més enllà del circuit Horeca. En el cas de cerveses i mixtes, la quota reutilitzable s'ha estabilitzat de manera permanent gràcies a la introducció d'un dipòsit. En el cas d'aigua i de begudes sense alcohol, la quota ha disminuït, però s'ha atenuat gràcies a la introducció d'un sistema de dipòsit. I en final, resumint, es pot afirmar que els efectes positius del sistema de dipòsit han atenuat els impactes, els efectes negatius de la baixa quota de mercat de reutilitzables d'aigua i refrescos. Per tant, no podem afegir res més. Si el govern alemany respon en els verds a això, entenem que això és, funciona, no té problemes. I ho deixaria aquí, si de cas... Bé, gràcies a tu, Víctor. Com tu has dit, com que intervindràs a la...